Aquest any se celebra el 60è aniversari de l'obertura de Ràdio Puigcerdà i el 50è del seu tancament. És per aquest motiu que l'Ajuntament de Puigcerdà ha volgut celebrar un acte commemoratiu i de recuperació de la història de la vila. Un acte que té la intenció d'agrair al grup de persones que van dur a terme a Ràdio Puigcerdà la seva gran aportació a la comarca. L'anomenada Voz de la Cerdanya va ser una ràdio molt important en aquell moment, perquè va donar un servei molt necessari a la comunitat en uns moments de postguerra realment difícils. Hi havia una crisi tremenda, El comerç estava tancat, la frontera tancada. No hi havia trànsit turístic. Aquí la policia i la Guàrdia Civil, els militars, aquí era la zona estava completament militaritzada i no hi havia per menys, perquè a 200 metres hi havia els maquis. Quan menys tu esperaves, travessaven la frontera i venien efectes de sabotatge en aquest cantó. L'edifici de l'Ajuntament fou destruït a l'acabament de la Guerra Civil i el 17 de desembre de 1951 els membres del Consell Local del Movimiento es reuneixen en un petit tugurí on es troben les oficines municipals. I en una reunió que vam tenir, jo vaig encetar el tema, i n'hi havia algun que deia el que hauríem de fer és comprar pistoles, pistoles. El temps de les pistoles ja ha passat, i que ara és temps de pau i temps de concòrdia i temps de fer alguna cosa pràctica a la vida. I jo vaig dir que no, aquí el que hem de fer, escolta, aquí es sintonitzaven les emissores, Ràdio Nacional, tot just de 10, sí se sentia, no hi havia freqüència modulada, era ona mitja. Se sentia molt bé Ràdio Andorra per la proximitat, i aquí Ràdio Andorra, i només música, alguna emissora francesa, i per de comptar, ni tele, bueno, i dic, fem una emissora local i almenys mirarem de tenir la Cerdanya unida i de prestar un servei d'estimular uns sentiments de reconciliació i a veure si ajudem a ressorgir una mica el país. I quan vaig tenir aquesta idea, es van fotre a riure tots. I van dir, bueno, doncs mira, escolta, si tu em veus en cor i et sembla que... Però no ens ho donarà, estem a la frontera. Aquí és un risc, això, amb la política com està, i tu ara què vols fotre aquí una emissora? Escolta, no, bueno, dic que en parlarem. I em diu, doncs mira tu mateix, cap a Girona a veure el governador. El 12 d'abril de 1952, que coincidia amb Dissabte de Glòria, l'emissora comença a fer les primeres passes gràcies a l'entusiasme del seu director. Abans, però, és necessari el vistiplau del governador civil de torn, que en aquell moment era Mazo Mendo. I en Mazo, quan li vaig exposar la idea, pensava, aviam com s'ho agafa, Al contrari, va quedar entusiasmat. I diu, fantàstic, diu, tira endavant, Vinyet, tira endavant. Cony, vaig arribar aquí, escolta, cantant Victòria, i ja tens, vinga, en Reguant, que ja n'havíem parlat abans, ja el tens fabricant l'emissora. I ja tens l'emissora feta, i ja està. I a partir d'aquí vam començar a marxar. Llavors, en aquell temps, ja ho vaig dir l'altre dia també, n'entenia, era molt complicat tenir material per fer una emissora perquè no és igual una emissora de radioaficionat que pot parar com vulguis que una emissora de radiodifusió que té de funcionar contínuament. No pot tenir avaries una emissora. I és una emissora d'AM, no és de freqüència modulada com ara, era una emissora amb onda mitja, transmetia a 200 metres,
que són 1.500 quilociclos, i arribaven fins a Perpinyà. La principal missió de Ràdio Puigcerdà va ser projectar cultura, diversió i agermanar la gent de la Cerdanya. En definitiva, fer una tasca de caràcter social. En una època en la que els transports eren molt primaris, sense televisió ni tan sols una revista comarcal, l'emissora era l'únic sistema de difusió de notícies. Més de 10 anys en antena marquen una fita i són molts els que encara recorden el vincle d'unió i la companyia que representava l'emissora. Quan va tancar, Ràdio Puigcerdà tenia 1.490 discs, de 45 revolucions per minut. Tenia fama de ser la discoteca més ben assortida de Catalunya i una de les primeres d'Espanya. Si teníem una discoteca que 1.000 discos, més de 1.000 discos teníem, Microsur, Es feien molts programes molt macos, feien concursos, que allà hi són, en aquelles fotografies que eren allà. Es feien moltes coses que aquí convenien, perquè inclús a l'hivern aquí és molt avorrit de vegades i la gent estaven sempre escoltant la ràdio. Escoltant Ràdio Puigcerdà, i per aquests pobles tothom sempre tenien una bogeria, vaja. L'emissora també tenia establerts diversos serveis públics que treballaven amb eficiència, com una secció necrològica, la secció de ramaderia o la secció d'objectes perduts. Pèrdides i hallazgos. Sí, home, sí. Era una secció que hi havia dintre l'emissora que havíem mentalitzat a la gent que els objectes que es trobaven a la via pública tenien un amo. I el lògic i l'humà i el moral era que tornessin en el seu amo. Com ens agradaria que ens ho tornessin si nosaltres els que ho havíem perdut. La idea era aquesta, era mentalitzar la gent que s'havia de tornar a aquests principis. Sortíem d'una situació de violència que es matava la gent per no res. Doncs no, agafem el que hi ha de bon en la vida i divulguem-ho i fem-ho i inculquem a la gent, això. Sabien que l'emissora era un recurs també per ells. Doncs tenien per exemple, tenien una nega que estava parint i el va parir i se li havia mort el pollí. Doncs aquella nega o l'havien de munyir, no sé com s'ho manegaven, però en canvi sabien ells que podien afavorir un altre cas que fos a l'inversa, que fos la lega la que hagués mort i que el pollí no tingués mare per poder amamentar-se. I llavors es posaven d'acord. Si ho deien, mira, a la granja de X, de G, tenen un nega que ha perdut el pollí. I per tant, si algú té un pollí per amamentar, que es posin d'acord amb aquest pagès. O al revés. És una tonteria, això, per la ràdio. Però no, estàvem a la Cerdanya i el que estava era Tothom esperava només l'hora que engeguessin per escoltar Ràdio Puigcerdà. Hi havia uns discos, tenien uns discos que estaven molt bé, la part musical estava molt bé, després hi havia moltes cròniques que estaven molt ben fetes, el quadre escènic ho feia molt bé. A partir de l'any 1957, l'emissora organitza viatges d'interès turístic i cultural per als membres de l'Associació d'Amics de Ràdio Puigcerdà. Aquests viatges turístics pretenen eixamplar coneixements, despertar inquietuds i obrir els ulls a perspectives i esperances a un futur millor. Malgrat tot, un 9 d'abril de 1962, en Josep Vinyet rep una trucada de Jiménez Frutos, que en aquell moment era l'oficial major de la REM, cadena dins la qual es trobava Ràdio Puigcerdà. Aquella inesperada trucada va fer tancar l'emissora immediatament. El tancament, que ens la van venir a tancar de Madrid, perquè diu que feia interferència a la televisió. Clar, com que estava a la plaça d'aquí Puigcerdà, no podia, sense fer interferència, era impossible. Llavors es va mirar de traslladar allà del camp de futbol, posant-hi un pòster radiant, però la veritat és que no hi havia possibilitats econòmiques per tirar-ho endavant, i llavors van venir a la van clausurar.
ens va saber molt greu, molt. A més de tota la Cerdanya li va saber molt greu, perquè després ja es va tenir d'esperar que vingués la de FM, que és la que ara ja funcionant, que no deixa que la FM dona una qualitat més maca que la M, però allò era una solució boníssima, de moment. I en aquests 10 anys tota la Cerdanya va disfrutar-ne.